fet que és evident, la necessitat. Ni els joves tenen diners a la butxaca, la feina és inestable i, a més, els bancs no donen crèdit. Per tant, això ja força a anar de lloguer. Però crec que, a més, també hi ha una qüestió d'aprenentatge. És a dir, la gent se n'ha adonat que això de comprar pisos és un mal rotllo, que no és veritat això que s'ha estat explicant en les dècades anteriors, que un així s'enriqueix. El canvi de mentalitat ve pel canvis en els incentius. La gent no canvia de mentalitat perquè sí. Ara, si tu dius no, però és que la desgravació a la vivenda s'ha acabat, el subsidi s'ha acabat, la vivenda de protecció oficial en compra s'ha acabat, tot això s'ha acabat. La gent reacciona i diu, sí, doncs me'n vaig de lloguer perquè no puc fer una altra cosa. Pel que fa als joves, em sembla molt clar que en aquests moments les circumstàncies els porten necessàriament a anar de lloguer. Per aquestes raons. Les seves condicions de treball són precàries, estables, mal pagades, el futur és incert des de molts punts de vista i, d'altra banda, és que si un va a demanar un crèdit en aquests moments a un banc de la Caixa, no ho donen. Segurament, pel que fa a l'habitatge, les coses canviaran, perquè si això és així, si la gent se n'ha adonat, d'alguna manera que no val la pena, o no sempre val la pena, accedir a la propietat, doncs hi haurà una demanda creixent d'una altra política d'habitatge. I això és bo per ells, perquè finalment no es trobaran en una hipoteca a 40 anys o a 35 anys que tindran que pagar tota la seva vida i estar esclavitzats per la hipoteca, i és bo per la societat en general, perquè la proporció de lloguer augmenta i la mobilitat augmenta, el que és positiu per